Presentació del llibre autobiogràfic de Mark Decker, publicació que parla sobre la salut mental. Aviam. Mira. De la locura a la plenitud. Aquest és el títol del llibre de Mark Decker i que repassa els 18 anys de crisi en la seva salut mental. Una història autobiogràfica on explica com ha intentat fer un canvi de paradigma per buscar la felicitat. Història personal que ha anat escrivint estones quan es veien forces de fer-ho. Bé, aquest llibre ha sigut d'uns 2 anys, més o menys, i clar, ha sigut en moments que jo em veia amb forces, no l'he escrit ni cada dia ni durant moltes hores ni res, sinó a vegades una setmana podria estar 2 o 3 hores, després estar un mes sense tocar-lo, estar una altra setmana més actiu, i he anat fent així a poc i bé, al final doncs també he corregit moltes vegades, l'he reescrit moltes vegades i al final doncs ha acabat sortint. La part més difícil d'escriure aquesta obra assegura que ha estat explicar el procés de recuperació, ja que era el més actual. L'objectiu és que aquesta publicació els permeti ajudar persones que es trobin en aquesta situació. Que una cosa que a mi m'ha servit molt en el llibre i que és bona de cara a pensar-ho en general com a teràpia és el que en diuen el pacient expert, perquè el pacient expert és una persona que està al costat d'una persona que està en crisi i ajudant-la, no? Però en el que jo considero que aquest pacient expert en realitat ajuda més a la pròpia persona que ajuda que l'ajudat, perquè la persona que ajuda se'n dona compte de com és de difícil d'ajudar una persona que està en crisi. Decker també explica que va escriure el llibre cansat de que li anessin canviant el terapeuta i hagués de tornar a explicar la seva història des de zero. La presentació del llibre s'ha fet a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll.